Nosaltres volem conèixer o saber sobre el futur era de tots, un reportatge de Carles Bosch, prevista per emetre's el dia 16 de maig en el programa Sense Ficció, que anava més enllà d'un reportatge sobre el 15M, que és, com vostè deu saber perfectament, un encàrrec, un documental sobre els drets i l'estat del benestar, que ara, decret rere decret i amb l'excusa de la crisi, es van retallant. Una explicació sobre com hem arribat a la situació de l'estat que teníem, del benestar i els drets que teníem, i com aquests van desapareixent al darrere de la crisi. Ens semblava més que oportú, i també els hi va semblar inicialment a les programadors de TV3 que això es fes en el primer aniversari del 15M. Això no va ser possible i volem saber el per què. Gràcies, senyor president. Jo en això seré breu perquè partint d'un principi que no és exactament, almenys per la informació que jo tinc, que no estava prevista la seva emissió en la data que ha indicat la senyora diputada i, per tant, si no estava prevista, no hi ha hagut cap incompliment de cap previsió. No és un joc de paraules, encara que podria semblar-ho. Miri, jo no el desmentiré, vostè sabrà millor que jo si estava previst o no, però no és el que diuen des de la pròpia casa, des del que hem pogut conèixer públicament, i el que estava previst és que el 16 de maig el Sense Ficció l'emetés, no l'ha emès. A mi el que m'interessa, senyor president, és que s'emeti, perquè aquest és un reportatge acabat, que s'ajusta en format, en continguts i en durada a l'espai del Sense Ficció, que hi encaixa perfectament també amb l'actualitat. No sabem què passarà d'aquí un mes, d'aquí dos, d'aquí tres, quan el vulguin emetre, perquè l'actualitat és molt canviant, i per tant que era perfectament no només emitible, sinó perfectament ajustable i idoni perquè es fes en aquella data que ens consta que era prevista, però que jo no seré jo qui el vulgui desmentir. En tot cas, deixi que li faci també una pregunta sobre una no emissió també de TV3. En aquest cas, aprofito per felicitar-los a la corporació TV3 i al periòdico per l'emissió de la gala del català de l'any. És un èxit, és una gala ja consolidada i, per tant, és una fita ja també en les del calendari dels esdeveniments comunicatius al país, però ens va sorprendre que en el cas dels premiats a l'entitat solidària aquesta no es pogués veure el discurs de l'entitat per TV3, però a més que no es pugui veure tampoc en cap dels mitjans que avui té la corporació, per exemple a la web o TV3 a la carta. Abans podíem saber si és un problema de drets d'emissió, però en tot cas, com que té el director de televisió al costat, ell li podrà aclarir si és un problema de drets d'emissió o de què es tracta. Acabo, president, només que ens sembla que per petició popular valdria la pena que, donada la pedagogia del discurs de l'entitat receptora, la plataforma dels afectats per l'hipoteca, aquest també podria ser accessible. I la mateixa sorpresa ens dona que aquells altres que també des del carrer combaten la única explicació de la crisi que a vegades sentim en el discurs únic de que no hi ha alternativa i és perquè tots hem estirat més el braç que la màniga, gent que, per exemple, cada dia es manifesta davant de la Caixa amb una cassola sota el hashtag de la Caixa és Mordor, tampoc hagi tingut oportunitat d'aparèixer encara a TV3. El que ens agradaria demanar-li, amb tota la consciència de que la feina d'aquesta diputada d'aquest Parlament no és demanar-li l'emissió, és que tinguem oportunitat de veure també aquesta gent a TV3, que és un mitjà públic.